El Forat de l'Or, una cova al mig del Congost de Terradets, a la Noguera, és una cavitat que fa més de 30 anys que es visita i que s'havia donat explorada per complet. Però el febrer passat, dos espeleobussejadors catalans, Joel Borrazas i Jordi Yerla, amb el suport imprescindible del GEP, el grup d'espeleologia de Badalona, van fer el descobriment més important de les últimes dècades en l'exploració subaquàtica a Catalunya. Després de superar un sifó de gairebé 200 metres, van trobar una cambra aèria d'on sortien diferents galeries, tant subaquàtiques com aèries. De cop i volta, el món de l'espeleologia a casa nostra feia un pas endavant d'incalculables dimensions. I és que ara mateix, després de l'última immersió, de gairebé 8 hores, s'ha arribat a una punta de penetració de 1.400 metres des del primer sifó, que fa del Forat de l'Or la cova submergida més llarga de Catalunya quan el nivell freàtic és alt. Han arribat a una profunditat de 73 metres i ha fet falta material d'escalada per superar pous i sifons de difícil accés. I el millor de tot és que l'exploració està oberta i és tota una incògnita les dimensions que pot tenir la cova. El mapa geològic de la zona indica que la veta de roca calcària, erosionable per l'aigua, és de 15 quilòmetres.